Hola a tots i totes! Anem per fi a explicar les escales naturals, les escales harmòniques i les escales melòdiques. Recordeu que totes aquestes escales són menors sempre. Bueno, les naturals sabeu que també poden ser majors, ¿vale? Anem a començar per les naturals, que són les més fàcils. Bé, per a començar, tindrem en compte quina és l'escala que ens demanen. Com és natural, podria ser major o menor. En aquest cas, la primera que us vaig a ficar és natural. Com és mi bemol, sabem que l'armadura, que és el passo 1 que hi ha que fer, serà en bemols i que és la penúltima. Fiquem l'escala, que és el passo 2 que se m'olvida ficar-ho, i ja està. No hi ha que fer res més. Anem a provar en una menor. Vaig a ficar mi menor natural. Primer hem d'averiguar quina és la tonalitat major per ficar l'armadura. Li sumem 2 notes, sol, i comprovem que tinga un to i un semitò. En aquest cas sí que hi ha un to i un semitò entre elles. Si no n'hi haguera, tindríem que afegir alguna alteració a l'última nota. Bueno, és que aneu a tercer, sabeu que això és el mateix que fer una tercera menor ascendent. Molta atenció així. Sol major va en sostinguts, perquè si no seria sol bemol. Li restem una i fiquem l'armadura. Si algú encara té problemes en les tonalitats, no us preocupeu, podeu tornar a veure el vídeo de YouTube. Molta atenció, per favor, que l'escala és la de mi, que ningú em fique la de sol. I ja està, no hi ha a fer res més en les escales naturals. Ara anem a passar al segon model d'escala, que són les escales harmòniques. L'escala harmònica és una escala menor sempre i ascendent. El passo 1 és el mateix que la de la natural, ficar l'armadura. Fique mi menor perquè siga la mateixa armadura que antes i no tinguem que pensar tant. Sostingut. Passo 2, ficar l'escala. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, lo mateix. Cuidau que ningú em fique el major. Passo 3, modificar-la. Què es modifica? La penúltima, el 7, o com vulgueu dir-li. Com es modifica? Pues n'hi ha que muntar-li un semitò. Si és doble bemol, bemol, si és becaire o natural, sostenido, i si és sostenido, doble sostenido. Això vaig a deixar-ho així tot el rato perquè mos serveix per totes. En este cas, el re està natural, per tant li ficaríem un sostingut. I ja està, ja estaria feta. Anem a ficar un altre exemple. Re menor, harmònica. Pas 1, armadura, vegem que hi ha un to i un semitò, també n'hi ha, hem tingut sort. Fa major, l'excepció. Un bemol, i fiquem l'escala de re. Agarrem la penúltima, que com és natural, també serà sostingut. Ja està. Perfecte. Ara anem a provar les escales melòdiques. Bueno, les escales melòdiques sempre són ascendents i descendents. Això és el més diferent que tenen. No obstant, els passos a seguir són els mateixos que els de l'escala harmònica. Primer mirarem la tonalitat, que vos he ficat la mateixa, mi menor, que ja sabem que és un sostingut. És a dir, que el primer pas és l'armadura, el segon pas, ficar l'escala de mi, cuidao, que ningú s'equivoque, i ascendent i descendent. I després anem a fer les modificacions. En esta escala s'altera la nota número 7 i la nota número 6. 6 i 7, antepenúltima i penúltima nota. I li fem el mateix, muntar-li un semitò. Com estas estan natural, passen a ser sostenidos. Però mucho cuidado, perquè al baixar també les tenim que alterar. I què hem de fer? Deixar-les com estaven, que era natural. Anem a fer un altre exemple per si algú no ho ha entès del tot. Anem a ficar la escala que havia dit antes, re menor melòdica. Pas 1, l'armadura, un bemol, que és l'excepció. Pas 2, ficar l'escala, ascendent i descendent. Des de re fins re i baixem. I 3 modificacions. Recordem que les notes que s'alteren són la número 6 i la número 7 al muntar i al baixar. Per muntar fem el mateix que en l'harmònica. Com el si està bemol, passarà a ser becaire, i com el do està natural, passarà a ser sostingut. Al baixar, deixem les coses com estaven, el do natural i el si bemol. Ja està, xics, això és tot, és molt fàcil, espero que ho hàgiu pogut entendre i moltíssima sort en els exàmens, estic segura que aneu a fer-ho molt bé. I res, molts besets, a estudiar i a passar un cap de setmana. Adeu!